Bé, hola a tothom, els que hi sou aquí presencialment i els que hi sou en l'invisible. Gràcies i bon capvespre. Nosaltres, abans que res, permeteu-me, perquè tinc costum des de fa 3 anys i mig de fer-ho, cada vegada que agafo la paraula, de recordar que altra gent per agafar la paraula van ser privats de la llibertat d'expressió i estan o a la presó o a l'exili, i que aquest és un bé, el de la cultura i el de la llibertat, que van units, de manera que ho hem de dir cada vegada que agafem la paraula. Dit això, és així. Dit això, tots nosaltres tenim un record excepcional que ens va impregnar de l'exposició del poeta i la mèdium. Impressionant. Recordo el dia de la inauguració que la Fundació Brossa, l'antiga Casa de la Moneda, era plena de gom a gom i d'una manera natural se'm va ocórrer de demanar al públic assistent d'estirar-nos a terra per intentar captar l'energia de la Terra i anar cap a l'univers. I va ser un petit minut de silenci que acostava el fet de l'acció performàtica tan pròpia del sistema artístic, com també tot aquell món altre, alternatiu i paral·lel, que el món de la cultura ha sabut tantes vegades aprofitar per intentar superar el que és la crisi de la realitat i la crisi del llenguatge. Que aquest és el propòsit segur de l'obra de Joan Brossa i ha estat i continua sent per nosaltres el propòsit en la línia de programació de la Fundació Joan Brossa. I vam, com deia, vam impregnar aquest mateix esforç que en direccions diverses es poden arribar a trobar especulacions, reivindicacions que en el seu moment no tenien la mateixa naturalesa, vides paral·leles, i des d'aquest punt de vista el treball excepcional que des d'un punt de vista de curatoria i assagística la comissària ha anat impregnant en el camp, diguem-ne, dels llenguatges altres, vibracions, en aquest cas, de dones no artistes, però dones a la recerca d'aquesta autenticitat de la creativitat o altres vies d'una certa espiritualitat. És per això també que aquell dia això ho fèiem al voltant d'una taula on hi havia des de documents i poemes visuals que anaven des de les vides paral·leles fins a les utopies socials, que són utopies de llenguatge. I ho fèiem no gens menys també tenint al davant un poema objectual que és la barca de Caront, on la barca que porta els transeünts cap a l'altra vida estava dipositada al damunt d'un mar de confetis multicolors, amb il·lusió i esperança, de la mateixa manera que amb la bombeta fosa, amb aquella capacitat que té Brossa de sacsejar-nos amb sornegueria sobre l'altre costat de la realitat i del trànsit en la vida i la mort. I en allà, al costat hi havia aquell dibuix de la Tolrà, magnífic, amb la mateixa barca, i a la vegada una clau que té en la part del forratge la Basaradi. Per tant, obrir la realitat altra, obrir les realitats altres. Com que hem d'obrir realitats altres i hem fet el viatge durant aquest any i mig, com la mateixa exposició que va començar amb tanta expectativa i tan plena de gent, i durant tant de temps la vam fer al mig de la pandèmia, he de tenir també un record, perquè som aquí, perquè ells també hi eren, per 3 difunts d'aquest període, com ho era
l'amic i company de Joan Brossa, l'Arnau Puig, que sempre també ens assotregava, i recordo que ens deia, poc abans de la seva mort carnal, física, definitiva, deia l'eternitat és tot allò que hem fet a la Terra. Sentit, per tant, de la memòria altra, amb un escepticisme materialista total. D'altra, una figura cabdal que ha sigut un darwinista, científic, el mestre Esquadreny, president de la Fundació Brossa i que va impulsar aquest marc en el qual som ara, que ell des de la física i la química i la combinatòria, sobretot les presències de tots els que escolten música com a actors i protagonistes de l'esdeveniment musical, creava aquesta utopia corporativa. I naturalment no puc oblidar l'Herman Bonin, oi? Persona fonamental i clau en la transformació del teatre català. Bé, tot això és per dir que les exposicions moren, oi? Igual que les persones moren, i que no és sinó per amor als llibres que, com diu l'alcaldessa quan dona la benvinguda al llibre, Barcelona és una ciutat de llibres, i com diem des de la Fundació Brossa, cada exposició ha de ser un llibre perquè la Fundació està construïda com si fossin totxanes llibre a llibre i tot l'espai que recorrem és el que queda després de la mort del visible presencial que és l'exposició. Els llibres queden, estimem els llibres i per això volem reconèixer a la Núria Costa, perquè ens representa ara aquí, a l'Ajuntament i al Servei de Publicacions, volem reconèixer l'extraordinària feina que fan, igual que ho faig a tu, Maria. Aquest és un llibre realment magnífic. Tenim la sort de tenir ja d'haver fet 3 exposicions amb 3 llibres i 3 llibres impecablement ben fets, cosa que mereix, per tant, que en fem tot el reconeixement a la vegada que la reivindicació que estimem els llibres i que perduren els llibres. Ara passem la paraula a la persona que va fer tot el projecte curatorial de l'exposició, és a la vegada presidenta de la Fundació, oi? I que vas convertir la Brossa en aquesta capacitat de convocatòria més enllà del que en diem la cultura del visible i material. I la companya, la Glòria Bordons, també, de tots coneguts, que és la persona que més sap de tot això que parlem i la persona que més sap de Joan Brossa. El fet de tenir-les aquí segur que donarà un gran interès als que ens puguin estar escoltant. La cultura és necessària i, en fi, moltes felicitats. I a tots els que hi col·laboren aquí del llibre en parleu vosaltres. Felicitats. Gràcies, Vicenç. Això ho necessito o en tinc dos? No cal, ja tenim. En tinc una aquí a l'orella. Sí? Funciona? Gràcies, Vicenç, per donar-nos aquesta entrada i per recordar tots els que ja no hi són, però sobre els quals nosaltres continuem treballant, sobre la seva petjada, el seu rastre i la seva experiència tant vital com intel·lectual. A més, els que has citat, menys el Bonin, van ser persones que em van ajudar moltíssim en la meva tesi doctoral, en la recerca, d'on precisament després surt al fil també Josefa Tolrà, per la seva vinculació amb el Club 49. No vull deixar passar aquests primers minuts sense fer un agraïment també, el faig de tot cor per als que esteu aquí, gràcies, que heu vingut, per als que esteu en l'invisible o en el més enllà, també, gràcies. Espero que després ens puguem retrobar si hi ha possibilitat de fer una mica de conversa. Especialment vull també agrair a totes les institucions i persones que han fet possible aquest projecte. Potser durant la feina estàs com obsessionada amb coses que s'han de resoldre i no et queda temps
Jo ho intento fer, però agrair. I la primera cosa és dir que el comissariat d'aquesta exposició la van fer entre dues persones, la Sandra Martínez i jo mateixa. A mi m'agrada molt treballar amb altra gent, amb altres dones, m'agrada molt, o sigui, és quan més aprenc, quan més puc entendre fins i tot què vull fer, gràcies a la conversa amb els altres, quan estem amb l'equip de treball. I per tant també a la Sandra, evidentment, que és la cocomissària, som les dues comissàries i investigadores, que a més té un text aquí també en el llibre, que ara comentaré, però a tota la institució i a totes les persones que ens han ajudat i que han fet possible aquest projecte, tant l'exposició, com deia, com el llibre, i que en tot moment han tingut una cura molt amorosa perquè les coses sortissin. Realment d'agrair, entranyable i amb molt d'efecte. O sigui, que tot havia de sortir i el llibre també ha sortit maquíssim. O sigui, la criatura ha nascut molt bé. O sigui, la criatura feta una mica d'aquesta relació entre una mèdium tocada pels esprits i un poeta tocat per la màgia, potser ho deixaré amb aquest terme, que és el més afí, al final ha nascut una criatura, que és el llibre, i em sembla molt maca, preciosa, de tocar, de mirar i de començar a acompanyar en la seva vida. Per tant, tota la gent que esteu a la Fundació Joan Brossa, tots, no dic els noms, però de debò intento mirar, intento trobar els que hi sou. També el Servei Editorial de l'Ajuntament de Barcelona. Dec ser ja bastant sensitiva, de tant de treballar sobre el Josefa Tolrà, que percebo quan les vibracions són molt favorables. I aquí les vibracions han estat sempre molt favorables. O sigui, s'ha pogut fer perquè hi havia com harmonia electromagnètica. Aquí no. També a la fundació, la que aviat serà la Fundació Josefa Tolrà. Aquesta fundació la integrem diverses persones i ara estarà acollida en un altre format. La Lali, que també està aquí, és una persona important dins de l'associació i dins de la fundació. Fes així, Lali. I tots de fet el museu, també els museus i els col·leccionistes que en el seu moment ens van deixar obres tant de la Josefa Tolrà com del Joan Brossa per aquesta exposició. Agrair-ho a tots. I també molt, molt a l'equip tècnic que va fer possible el muntatge. Parlava d'ones elèctriques. I això m'ho trec o no? I també a tot l'equip tècnic de disseny, tant de disseny del llibre com de disseny de l'espai expositiu, les persones que han portat tota la comunicació. Haig de dir que la majoria són dones i possiblement per això també m'he sentit com tan amb reverberació harmoniosa. La qüestió és que també vull fer un esment al grup de recerca de Visionary Women Art, que també tenim algú que està en el grup integrada, que és l'equip que volem continuar des d'un pla de treball de recerca, continuar aprofundint i extenent tots aquests estudis sobre espiritualitats emancipadores i sobre creativitat de dones que no volien ser artistes, sinó que volien, de fet, estar en el lloc que és el punt de partida i el fet essencial de tota creativitat. Com deia abans, el llibre és el fruit d'aquesta relació en dos personatges, que és la mèdium i el poeta, que és la primera part del títol. És aquest l'ordre, la mèdium i el poeta. Això per nosaltres també va ser important, perquè evidentment aquest poeta ja no cal explicar-lo molt, perquè el coneixem, està estudiat, està difós, però la mèdium, per la seva particularitat creativa i perquè creiem, deduïm, ho sabem, que Joan Brossa va estar molt interessat i crec que va haver com una mica un efecte amorós especial entre Joan Brossa i aquesta mèdium que vivia a Cabrils, la Josefa Tolrà. D'aquí que de vegades parlem i en el llibre es diu que això és una història d'amor. El llibre, jo explicaré una mica continguts, perquè així es permet també recordar coses de l'exposició, després la Glòria continuarà i després parlarem entre tots. Si us sembla bé el menú, aquest és el guió de la sessió. Ai, vaig estar amb això aquí. El llibre és molt generós, tant en continguts com en imatges, cosa que celebro.
perquè, per exemple, s'han evocat moltes obres inèdites que mai s'havien vist. Del Joan Brossa no, però jo crec que algunes s'havien vist poc, després la Glòria ho confirmarà, perquè de fet la tria la van fer sobre obres, projectes petits, fràgils, tant en la producció d'un com de l'altre. I de vegades ja ho sabeu que el món de l'art o el món dels espectacles culturals sempre prefereix obres més, no sé, més potents, que es vegin molt. I quan estaven posant en sala, en taula, els petits treballs de Joan Brossa, aquest el Celest, que és aquella xapa, dues xapes de cervesa, bueno, aquí estan, tot això està reproduït. Mira aquí. És molt analògic també, mira, treure-ho així, però aquestes, clar, tot això hauria d'estar ja en pantalla i editat, però no, està molt bé així. Aquestes petites peces a mi em semblaven meravelles, com un nen mirant un aparador, se m'obrien els ulls i pensava, és fabulós, és el que, em sembla que en un moment ho deixo escrit, la bellesa de la precarietat, de la fragilitat, la immensitat d'allò que és petit, que crec que és un element que connecta i condueix aquesta conversa astral entre la mèdium i el poeta. El llibre, doncs, recull molt de material, per exemple, en el cas de la Josefa Tolrà, que possiblement és d'aquest duet el personatge menys conegut, és generós el llibre, ofereix molta informació, moltes novetats, moltes últimes recerques i també imatges de treballs que no s'havien vist mai. És a dir, que ni havien estat exposades ni s'havien editat o publicat en un llibre. Això crec que és una cosa que també podem com festejar. Hi ha un material aquí que no s'havia vist. I fins i tot una fotografia de la Josefa Tolrà Aquests són els protagonistes, aquesta és la parella, aquesta és la història d'amor. Comença així el llibre, dues fotografies en blanc i negre, que representen molt bé els dos personatges, crec, i suposo que hi coincidim. Per una banda, una fotografia també que no havíem tingut ocasió de poder-la reproduir o treballar, de la Josefa Tolrà, feta per al fotògraf Leopoldo Pomés, de l'any 55, que és la primera visita que els amics de l'entorn de Dau al Set i la gent del Club 49 van fer en aquesta senyora que vivia en un poble de Cabrils, al Maresme, que sembla ser que parlava amb els esprits i tenia capacitats sanadores. Aquí va començar la història. Joan Brossa hi va anar fins a Cabrils, precisament per la vinculació amb persones com el Moisès Villèlia, que en aquell moment estava a Cabrils, que la coneixien i va portar els seus amics de Barcelona a fer una excursió fins al Maresme. D'aquestes excursions fins al Maresme n'hi ha diverses. Recordo la de l'Atlan i el circ dels Frediani, que també va ser a l'any 34 una excursió que van fer els de Barcelona cap al Maresme, i aquesta potser seria una segona, important dins d'aquest context que estem ara referint. Molt maca, les dues fotografies. Ens vam emocionar molt quan vam veure que teníem aquesta fotografia de la Josefa Tolrà a sala. Molt. És que les coses, si no són emocionants, il·lusionants i si no hi ha sorpreses, poden ser molt avorrides. Però aquesta exposició no ho va ser en cap moment ni en cap circumstància. El llibre, per completar aquest comentari dels continguts, el llibre té 1, 2, 3, 4, 5 articles, 5 textos, on cadascú dels autors desenvolupa i fa aportacions, o sigui, desenvolupa des del punt de vista crític, de lectura, i també fa aportacions des del punt de vista de recerca, o sigui, d'haver trobat dades, d'haver trobat material que no es coneixia. Jo faig una introducció on intento justificar i explicar d'una manera molt planera qui era ella i qui era ell. Aquesta és la meva intenció. Espero que us agradi el text, si el llegiu, i que entreu una mica en aquest món i en aquesta història. Però després tenim aportacions més específiques de molt d'interès. Jo sé i em consta que sortiran citades en molts estudis i en moltes publicacions, aquests textos. El Manel Guerrero Brullet,
que segueix també la trajectòria de la Josefa Tolrà des de fa molts anys. Quan a Mataró vam fer una exposició, una trobada, i vam convidar el Joan Brossa, em sembla que estic parlant de l'any 98, fa vertigen, o sigui, any 98. Això ho dic als meus estudiants i fan així, ho vam dir, any 98. És el segle passat, era un altre mil·lenni encara. En aquell moment a Mataró vam organitzar una exposició que era d'art contemporani, amb artistes vius, contemporanis, i vam voler també, perquè això ho fèiem des d'una associació que encara existeix, que és ACM, vam voler portar també els dibuixos de Josefa Tolrà que eren propietat del Joan Brossa. I efectivament els vam exposar en aquell moment. Eren 2 dibuixos i un altre que vam aportar la meva família, que també en tenia un. I el Manel va convidar el Joan Brossa i va venir a Mataró. De fet, el poeta malauradament va morir, em sembla que 3 mesos després. Sí que tenim un document audiovisual extraordinari que en el llibre es fa tota la... O sigui, ara ho explicaré, el de la Sandra. Un document que el podeu veure en vídeo però que també el podeu llegir ara al llibre. Ha fet tota la transcripció d'aquesta conversa informal a Mataró amb el Joan Brossa parlant de Josefa Tolrà. El Manel, a més, fa unes aportacions noves a través de material de recerca sobre Alexandre Cirici i alguna altra entrevista que es va fer també a Joan Brossa, on el poeta recorda l'experiència de conèixer aquesta mèdium, una dona que parlava amb els esperits dels morts i que feia uns dibuixos meravellosos que em puc imaginar que van flipar en el Joan Brossa. Jo crec que tots els amics que anaven amb el Joan Brossa, però almenys ell va ser com més obert, no? A dir que realment fa unes coses molt especials. Algun dia sabrem fins a quin punt va poder afectar, conèixer a la Josefa Tolrà, conèixer els dibuixos de la Josefa Tolrà en aquest grup, en el Modest Cuixart, que hi va anar, el Vilèlia, fins i tot recordo que al Museu de Reina Sofia de Madrid, en un moment que va tenir les obres de Josefa Tolrà a sala, va dir que l'Antoni Tàpies també la visitava sovint. No tenim documentació que ens consti, però seria probable, possible, que també Tàpies hagués visitat, el qual obre com línies molt interessants també. Estem a l'any 56 quan passa això. Manel Guerrero fa aportacions molt interessants en aquesta troballa de diferents moments en els que el poeta d'alguna manera cita o recorda l'experiència de les visites a casa de la mèdium. Perquè, per altra banda, Joan Brossa mai va deixar res escrit sobre ella. O almenys no ho hem trobat. Suposo que no ho trobarem, oi, Glòria? No se sap, pot sortir algun paper escrit. La Glòria fa una altra aportació, que ara explicaré ella mateixa, que és també sumament interessant perquè posa l'atenció, el foc d'atenció i de lectura precisament en aquests episodis, en aquesta poètica una mica primerenca del Joan Brossa, el Joan Brossa més interessat per al món de l'ocult o per al psicoanàlisi o per als viatges astrals o per la màgia, que per ell era el mateix o molt similar, eren espais colindants. La Dolors Marín Silvestre, que és historiadora de l'art i antropòloga i que és especialista en un tema que fa trobar també Joan Brossa amb Josefa Tolrà, que és la història de l'estructura de funcionament de finals del segle XIX i principis del segle XX d'una filosofia espiritual, que era l'espiritisme, amb l'anarquisme i el feminisme. Una combinació còctel explosiu. És a dir, Josefa Tolrà era una dona tímida i discreta, però va viure unes èpoques molt revoltades i un temps molt difícil, per exemple la guerra. I va viure també la clandestinitat dels moviments teosòfics i espiritistes a Catalunya. És a dir, no estem tan lluny de tota aquesta història que molt bé ha explicat i explica, i és especialista en aquest tema, la Dolors Marín, i que també va estar aquí convidada. Després la Sandra fa una introducció, es diu Josefa Tolrà en el record de Joan Brossa,
i fa aquesta translació, transcripció en escrit de tota la conversa que tenim, aquest document audiovisual, que crec que també afavoreix moltíssim, perquè encara que està penjat en xarxa, aquí t'ho pots llegir. No has d'anar prenent notes, sinó penso que totes les aportacions són fonamentals i les agraïm i les disfrutem en aquest llibre. Hem dit també que una cosa que hem fet, això dels pòstits són meus, no van amb l'edició, estaria mal, els subratllats, però el que també hem fet és l'efecte lupa, que em sembla molt interessant, que és apropar-nos a detalls de les obres de Joan Brossa i també de Josefa Tolrà. De la manera, diguem-ne, convencional, museogràfica, és que la foto ha de portar tota la imatge completa. És evident que és així, però ens hem adonat, jo me n'he adonat molt, que els dibuixos de Josefa Tolrà s'han de veure de vegades de molt a prop, perquè és com si posessis l'ull en un microscopi, o si com posessis l'ull en un telescopi. O sigui, la sensació que produeix el que veus són mons microcosmos i de vegades mons macrocosmos. I això davant d'un dibuix complet se't perd. O sigui, tot d'una estàs veient figures, personatges, moviments. Això ho hem fet en el llibre tant en el treball de Josefa Tolrà com en de Joan Brossa. I em sembla molt ben pensat i molt afortunat el resultat, que és de molta qualitat la reproducció de les imatges, molta. Em sembla que es va treballar molt i que es van haver de fer diverses correccions i tal, però i no sabeu lo maco que era tot d'una posar en relació els treballs de Joan Brossa amb els dibuixos de Josefa Tolrà. Era com, he dit abans, il·lusionista, com un joc de màgia, com una sorpresa, com una cosa meravellosa, com un s'han trobat i es tenien que trobar, sense tenir tampoc ni por, en el sentit acadèmic del terme. O sigui, qui em diu que puc posar en relació això? Ells. Sí, ells m'ho estan dient. La literatura, la poesia, l'art està per ser llegit. Només en aquest procés de la lectura és quan realment l'obra existeix. Per tant, ens van permetre l'exposició posar en relació d'una manera inèdita, segur, però d'una manera molt bruciana, crec jo, els dibuixos d'una dona que dibuixava perquè algú li guiava la seva mà i la poesia d'un poeta que també, en un moment inicial de la seva vida, i això ho explica en un dels poemes que també està reproduït, hi ha poemes també literaris reproduïts en el llibre, no només poesia visual, de la batalla del Segre, quan ell explica que va tenir una experiència amb la que va constatar que el més enllà existia, que hi havia un gran secret i que hi ha moments en la vida o moments en el procés de la creació que un s'acosta a les portes d'aquest secret. Aquest és el llibre. A més, hem fet coses així una mica peculiars, que era no posar el títol a davant, sinó deixar complet un dibuix de Josefa Tolrà que estava en exposició, que magnífic, a més aquest bastant de gran format, que són el que es titula Les Hades, on ella representa els tres plans, diguem-ne, de l'existència, el món material, el món espiritual i després hi ha el món àuric, que és el més distant, el més galàctic. M'agradaria i crec que és d'interès, si no sé, algú que porti una mica el control també del temps o de Maria. Sí. Jo crec que la Glòria ens pot explicar segurament un dels textos del catàleg que, tot i parlar només de Brossa, s'està referint també a Josefa Tolrà, que crec que aquesta és la gran maniobra o malabarisme que tu fas, Glòria, en aquest text. O sigui, està parlant com a especialista de Joan Brossa i està referint Josefa Tolrà també. Bé, no sé si se sent així, doncs potser no fa falta l'altre micro. En primer lloc, jo volia començar per donar les gràcies sobretot a la Pilar i a la Sandra, perquè realment per mi ha estat tot un descobriment tot el món de la Josefa Tolrà, i perquè crec que plegades hem descobert moltes coses.
Jo recordo el primer dia que estaven reunides la Pilar, la Sandra i també hi havia el Manel Guerrero i estaven començant a parlar de les confluències, paral·lelismes o diguem-li com vulguem, entre Brossa i la Josefa Tolrà. I la Sandra i la Pilar van començar a parlar de la Josefa i de conceptes i va ser molt divertit perquè elles el que buscaven era, en certa manera, doncs, l'assessorament de per on anava paral·lelament amb Brossa. I elles comentaven una cosa, jo deia, sí, si hi ha un poema que... I anàvem amb el poema i elles, oh, no pot ser, sí. I així, a poc, i en diferents reunions, vam descobrir moltíssimes coses, tant per elles com jo mateixa. I és clar, perquè a vegades els paral·lelismes no són tan clars. És a dir, tu has ensenyat aquesta pàgina abans, però potser que ara desvetllem per què estan posades una al costat de l'altra. La de la Josefa Tolrà porta el títol d'electricitat i aquí hi ha com una mena d'espiral que podria representar aquesta electricitat que et connecta amb el més enllà, diguem-ne, no? És a dir, amb els planetes, amb el que sigui. Però és que, esclar, aquesta peça d'aquí que s'ha exposat diferents vegades, és un poema habitable, el que passa que tot i que s'exposa normalment traient el contingut de dintre del sobre, és difícil de fixar-se en què és el que hi ha dintre del sobre. I el que hi ha dintre del sobre és un full de lectura de l'electricitat. És a dir, ara no els tenim tan macos, però vull dir, aquí es pot veure en la foto que parla de Fluido Eléctrico Societat Anònima i a dintre hi ha la lectura i molt bé, doncs és aquest full. Però, aleshores, aquí hi ha dos afegits per part d'en Brossa. Un és dintre del mateix sobre, que tenim un fil negre amb dues boletes blanques tallades en paper. I aquí tenim, doncs, dues esferes connectades per un fil. I el que sobresurt aquí és fluido elèctrico. I, d'altra banda, en el que és pròpiament la lectura de la llum que s'ha consumit, per davant tenim Fuerzas Elèctriques de Catalunya, Societat Anònima, la FECSA, la lectura, però al darrere, que aquí no es veuen a la foto, i això és una llàstima que la foto no estigui feta també per darrere, al darrere el Brossa amb bolígraf té, ara no la recordo ben bé, però la paraula terra, la paraula aire, i no sé si són els 4 elements, ben bé, no recordo, però, en fi, té escrit això. Per tant, està claríssima la intenció d'aquest sobre i per on va. Va pel mateix camí que el de la Josefa Tolrà. I, esclar, aquests descobriments d'anar una mica més enllà del que aparentment veiem o podem veure en una exposició, esclar, també ens van portar a veure contingut de dintre de poemes habitables que habitualment, fora de l'última exposició del MACBA, doncs no s'havien vist. Clar, tot això ha portat a molts descobriments i el meu text el que reflecteix és aquest Brossa que potser ha estat poc comentat o que queda, com si diguéssim, una mica amagat, més enllà de les anècdotes que podia explicar el mateix Brossa. I que és aquesta part que d'entrada és per on jo vaig entrar al Brossa. Jo vaig entrar per al primer Brossa. I el primer Brossa dels anys 40 és el Brossa de les imatges hipnagògiques, no?
Aleshores, dius, per què? I a més, en la seva biblioteca hi havia molts llibres de psicologia. I per tant, a través de les imatges, i ell escrivia imatges hipnagògiques. Però és molt curiós també tot el que fan al primer període, perquè aquestes imatges, un cop el Foix li diu que escrigui sonets, doncs les inclou dintre dels sonets. D'altres vegades, quan comença a fer l'experiència teatral, en l'any 44, la primera peça teatral és pleníssima d'imatges hipnagògiques. Allà no volies entendre res des del punt de vista racional, sinó és que per sortir de personatges, un dels personatges principals és en Zaratustra. O sigui que la qüestió va molt més enllà i, d'altra banda, també recordem que els primers poemes, diguem-ne entre cometes, visuals, que el Brossa, com que no sabia com dir-los, els hi deia poemes experimentals, semblen cal·ligramàtics, però el que posa de lletra són imatges hipnagògiques. O sigui que el primer món del Brossa flueix per aquesta banda. Després, què més trobem? Ens n'anem a l'època de Dau al Set, i el Brossa, i bé, tots els pintors de Dau al Set, tots deien que el Brossa era com el que més en sabia, o sigui, tenia com una certa autoritat davant d'ells. Però és que, a més, el mateix Brossa es posa a escriure oracles, dintre de la revista Dau al Set, fa oracles als 3 pintors de Dau al Set. I aquests oracles, ell agafa la veu d'un profeta. I a més sempre comença de la mateixa manera. Joan Brossa profetitza i aleshores comença a profetitzar sobre cadascun dels pintors. O sigui, hi ha aquest fet que ell, d'alguna manera, estava carregat no només de fluid elèctric, sinó d'una energia especial, que el feia especial també als altres, i que els altres, l'escoltaven i seguien el camí que ell més o menys els traçava. Però vull anar a un altre punt i vull saltar uns poquets anys, són els anys en què també comença a escriure d'una altra manera, en va fer Joan Brossa i d'altres, però en l'any 55 escriu un llibre que és El pedestal són les sabates. I en el llibre El pedestal són les sabates, diguem-ne que no únicament ell està com un profeta, sinó que hi va moltes vegades molt més enllà. Aquí jo he destacat alguns fragments d'algunes odes, per exemple, un fragment de la que es diu Set d'acció, diu: després que flamejà el planeta Terra, la vida dormitava en un abisme. Mig esbossat en filaments de plantes, jo ja existia. En aquest mateix poema, una mica més enllà, fa una descripció d'ell i es dibuixa com un ésser ple d'astres que té poders, fins i tot de despenjar estrelles i disparar llamps. I diu: he vist el buit omplir-se d'universos, he vist l'espai i he vist la terra mare, però a la copa plena dels cels nostres tot continua. Tot ho retrobo al fons de l'organisme. Em sembla que el meu ésser és ple d'astres. Al centre on neix la veu creix una selva que fructifica. Despenjo les estrelles amb mà brava, abrasa el foc sagrat petites perles, disparo llamps i afino consciències, mar sense platges. Bé, contínuament és com un ésser, és a dir, la veu poètica, és un ésser carregat de poders i que hi veu més enllà, tot i que no s'està en l'esfera celeste, sinó
que trepitja molt bé la terra, perquè en un altre poema, al final del poema, el gep incendiat, diu: la llum que necessito llampagueja, ara ja no vull altre pedestal que les sabates. Per tant, des de l'esfera més celeste, més amunt, aquesta esfera, exacte, li dona l'energia, però per l'energia per arrelar-se encara més a terra. Clar, totes aquestes coses jo les havia llegides, però no les havia llegides des d'aquest punt de vista que vosaltres em veu proporcionar. Bé, entre altres coses que els aparellen, després, realment el Brossa té una llarga trajectòria on podem trobar aquest tipus de coses, però quan es dispara, per dir-ho d'alguna manera, és a partir de Furgó de cua, un llibre escrit l'any 87, entre el 87 i el 91. I que a partir de Furgó de cua, de fet, cada vegada va sent un crescendo, va sent realment un viatge en què veiem com el Brossa s'està preparant, i s'està preparant per finalment sortir del món concret, d'aquesta realitat, d'aquestes sabates, per projectar-se ja cap a l'univers. I això és el sumari astral. Clar, vull dir que em recordo perfectament quan vam començar a llegir els fragments del sumari astral i la Pilar hi anava veient coses que anaven molt més enllà del que jo havia pogut veure. Però realment el sumari astral és el final d'aquest procés i indica moltíssimes coses que ja estaven anunciades. O sigui, per una banda, la consciència de la desaparició que tota persona hem de tenir, tornant, en certa manera, a la terra, i tornant a les arrels. Però per l'altra, el viatge. I el viatge pels cels i els planetes és el viatge astral. I això és el sumari astral, que és el seu darrer llibre, en el que realment anunciava això. I allà s'hi troben moltíssimes coses. Cal dir que també la lectura que faig jo aquí del sumari astral, i ja ho dic, està extreta en part del pròleg que un estudiós brasiler, Ronald Polito, va fer d'aquest llibre. És a dir, al traduir el llibre, doncs va veure moltíssimes coses i ell escriu en aquest sentit i parla de tot el que signifiquen aquells versos. Jo crec que a partir d'aquí ja està servida el diàleg perquè no es tracta aquí allò que a vegades parlem amb coneixences d'influències o no, sinó d'una persona que portava una trajectòria que era també, com escriu bé la Pilar en el seu text, aquest gir que representa la ferida durant la guerra i aquesta veu que li parla i com allò sembla que hagi estat una veu que realment hagi convertit Brossa en el que ara coneixem, és a dir, en el gran creador Joan Brossa. Si no, igual no n'haguéssim sentit a parlar d'en Brossa. Però és la veu la que li diu, igual que la veu després que fa oracles o que finalment es reintegra el silenci, com ell comenta també en un poema de Passat Festes. Crec que vols dir alguna cosa, no? No sé si és aquest el micro. Sí? De fet, això de l'escolta de la veu és una experiència que es repeteix i que molts pensadors, pensadores, artistes han notat en un moment de la seva vida. El Joan Brossa ho explica en aquest poema de la Batalla del Segre i possiblement l'havíem llegit en moltes ocasions, aquest poema, i podia semblar una petita nota biogràfica d'alguna cosa que va succeir. I no,
És molt més profund i molt més telúric el poema. Hi ha un moment en què Josefa Tolrà dibuixa, que aquí està reproduït, un poeta a la taula escrivint, acompanyat d'un esperit que d'alguna manera li dicta, no? El sentit de la seva escriptura, la profunditat de la seva experiència. En el text jo m'he permès fer una pregunta retòrica que és: es tracta de Joan Brossa? És Joan Brossa aquest personatge? La resposta és sí, perquè caracteritza una idea que és més universal, més global i alhora més comuna de tots, que és la inspiració. O sigui, la inspiració és aquest esperit ingràvid, eteri, que tot d'una t'ajuda, t'auxilia. És Joan Brossa? Doncs sí, si voleu, sí. S'assembla? No sé. La tauleta podria ser perfectament la seva. No sé, Maria, si ens estàs indicant... Doncs aquest poema de la batalla del Segre per mi va ser molt il·luminador, em va donar com molta pista. És això del científic, que tot d'una troba una cosa que ningú ha parat compte, que tothom ha vist però que ningú ha pensat que era interessant, i que tot d'una allò comença a germinar un treball de recerca, de troballa, de sintonies, d'espais que semblava que no s'havien de trobar mai i es troben. I ho dic per aquest dibuix, per la batalla del Segre, que sí és ell, i després també per un poema de Joan Brossa, que tampoc no havíem parat molta atenció, que està dedicat a una senyora que es deia Eusàpia Paladino. L'hem reproduït aquí al llibre també. És un sonet? No, és una sextina. Una sextina. Dedicat a Eusàpia Paladino. I vaig pensar, punyetero, el Joan, punyetero. O sigui, has escrit un text dedicat, un poema dedicat a una mèdium italiana important a finals del segle XIX, principis del segle XX, i no has escrit res sobre la Josefa Tolrà. Ens vam sentir com traïdes totes, no? I després em vaig adonar que bé, que són les històries, que són així, hi ha moltes maneres d'estar i moltes maneres de connectar i participar. I de fet, Joan Brossa va tenir relació de diferents tipus, en cap d'elles carnal, però sí de fascinació, amb 3 mèdiums. O sigui que no és tan estrany aquesta vinculació que fem de la mèdium Josefa Tolrà amb el poeta Joan Brossa. Va escriure aquest poema dedicat a una mèdium que va ser en el seu moment molt, molt poderosa, que potser ningú coneixia, o vosaltres mateixos tampoc coneixeu, l'Eusàpia Paladino, una dona siciliana. Però és que aquesta mèdium tenia tot allò que el Joan Brossa el xiflava, que eren les capacitats paranormals i també la capacitat teatral de la màgia. Perquè sembla ser que les seves presentacions en públic, que feia telequinèsia, feia moure coses, apareixien i desapareixien, hi havia una part que era realment de força, de talent mediúmnic i d'energies, i hi havia una altra que era de teatre, i és cert, perquè el seu marit era actor de teatre, era mag, i per tant devia haver agafat també molts truquets per fer que tot d'un els peus desapareguessin i semblessin que han marxat. I vaig pensar, això és Joan Brossa, o sigui, aquesta fascinació per allò teatral de la màgia i a la vegada allò que no sabem com es fa, però que succeeix. És pensar, és ell. Josefa Tolrà, Eusàpia Paladino abans i després Amor Estadella, una mèdium que encara és viva i que va venir aquí a la Fundació a fer una presentació, parlar de la seva relació amb Joan Brossa, amb qui tenia relació també personal. És a dir, la Josefa Tolrà i el Joan Brossa sí, es van trobar. Amor Estadella i Joan Brossa també es van trobar, i Joan Brossa escriu en diverses ocasions sobre el seu talent com a lectora de mans i com a lectora de tarot. Ella va venir i ho va explicar. Però de l'Eusàpia Paladino en deixa una cosa escrita, concretament, captivat per aquesta dona magnètica. Van començar, és veritat, el que deies, Glòria, que van començar a sortir com coses que estàvem entusiasmats, perquè no era casual, s'havia de trobar això també. O sigui, jo crec que el llibre, l'exposició i aquest treball, i aquest relat, perquè finalment tots són relats, sobre la mèdium i el poeta,
ha fet conèixer a la mèdium i ha fet conèixer també el poeta, és a dir, facetes o intríngulis que potser, per exemple, tot això ho explico jo que no sóc experta en Joan Brossa, i dir-ho aquí és com una mica així, és irreverent també, però no sé, per exemple, de coses interessants. Els surrealistes eren molt freudians, però els ocultistes eren molt junguians. Jo crec que Joan Brossa es podia, de fet llegia Jung, ell, i no sé si llegia Freud, això no em consta, però tampoc ho sé. Tampoc ho sabem, tots els llibres que llegia, sí que sabem els que hi ha a la seva biblioteca. Bueno, ho dic perquè això ja pot donar com una dada també interessant. Possiblement Joan Brossa estava més a prop d'aquest pensament del inconscient col·lectiu i de l'inconscient que resideix precisament en un espai ocult, en un més enllà, enfront del Freud, que pensava que l'inconscient era com un espai propi nostre que podíem d'alguna manera gestionar i que era el principi de la creativitat automàtica, etc. O sigui, un deia tot està aquí en els homes, perquè a més els surrealistes eren molt masculins i molt patriarcals, tots els homes podem fer-ho, i en canvi Jung o Brossa podia pensar més, perdó Vicenç, que estic posant-me en terreny, crec jo, diguem-ho així. Les dones sempre diem, crec jo, a mi em sembla, és una entradeta que fem habitualment per si la bufetada ve mal donada. O sigui, crec jo que Joan Brossa estaria més a prop de Jung, que és veritat que el llegia. Sí. Ah, sí? Bueno, és una aventura per mi. Jo no. D'en Freud no vaig trobar res, en canvi d'en Jung sí. Veus? Bueno, coses d'aquestes, o sigui, espurnetes que van apareixent i que tot d'una il·luminen una figura de Joan Brossa que potser no havíem vist des d'aquesta perspectiva. Per tant, jo crec que l'exposició i el llibre fan una feina de col·laboració, d'entesa i d'intercanvi d'eines i de coneixements molt interessant. També t'he de dir que el cercle d'interpretació que tu has fet i que avui has comentat molt bé repara una visió equívoca que d'alguna manera alguns tenien del Brossa. Perquè quan érem jovencets estimaven la part màgica i la crisi de la realitat. Però Brossa, com nosaltres mateixos, d'una manera optimista, masculina, vam anar a parar cap a aquest altre sentit de la veritat. I tot aquest costat de l'espiritualitat metes queda totalment desplaçat. Tant és així que es manté dintre de la literatura, però menys a dintre de la part artística. Els poemes d'ell, les seves performances, són més aviat bufetades que trenquen la realitat que no que creen punts d'unió cap a altres camps. Però això no només li passa a Brossa. Tota la colla surrealista, després de la Segona Guerra Mundial, els hi passa exactament el mateix. Hi ha d'haver-hi una literatura moral que perd el sentit de l'utopia perquè no hi ha utopies possibles. Això m'agrada molt perquè feu, en l'ocasió de l'exposició de l'art, de aquesta comunitat, i la lectura tan apropiada que has fet, torna a reaparèixer aquesta crisi de la realitat, no només de llenguatge. És superinteressant. Que en el món artístic s'ha mantingut molt a través d'artistes dones, però no pas entre artistes homes. I quan es recupera o rellegeix l'avantguarda, es retorna en aquest altre camp a través de dones molt grans de la colla surrealista, com el Lluís Bourgeois i d'altres. I cada una d'això. Estem treballant molt en aquestes línies i aquesta era una aportació que fèiem gràcies a la invitació de la Fundació i de tots vosaltres de poder també posar en relació Joan Brossa amb una dona que no és habitual,
però és que he dit abans, i no és una frase meva, la Leonora Carrington va dir que l'estúpido, devia dir en anglès, m'imagino, o en francès, l'estúpid patriarcat surrealista. Hi havia una ofensa enmig de tot el que estaven negant, silenciant i desvirtuant de les aportacions de les dones importantíssimes dins dels grups surrealistes. Importantíssimes, sens dubte. No vull dir la Josefa Tolrà, que ella no va estar mai en cap grup, però possiblement Joan Brossa, amb ella, no descobria, sinó que afavoria unes reflexions i un tipus d'experiències que potser en altres llocs i en altres cercles d'amistat o de conversa, no sé, potser no s'hagués atrevit. Jo crec que ell la va admirar, que va flipar, o sigui, va pensar tot el que estem buscant fer els magicistes i els surrealistes, aquesta senyora ho fa, es posa en connexió en un més enllà, entre la dimensió del gran secret, que és un terme de Breton, precisament, i ho fa d'una manera com natural, espontània, generosa, per compartir-ho. Bueno, si us interessa tot això, el llibre en parla. Maria, digues. Voleu saber de quin signe astral eren Joan Brossa i Josefa Tolrà? Que ho preguntin. Els dos del mateix. A veure si ho endevines. No ho diré perquè ja ho sé. La simbologia és una cabra amb cua de peix, Capricorni. que per tant simbolitza la pujada als cims, però a la vegada l'origen de les aigües profundes, que és el camí de la vida. Algú és Capricorni? Ah, tu. Us agraeixo molt aquesta trobada. Us agraeixo molt aquesta trobada perquè no coneixia aquesta faceta d'ell. Sí, però és que no va. Ara ja sí. No, voldria agrair-vos molt aquesta trobada. No coneixia aquesta faceta, però era amic d'ell. Estava a Comedians i havíem viscut moltes coses junts. I voldria compartir amb vosaltres la part tendra humana d'ell, més feble, que és que un dia anant a Berlín junts, a la duana, allà a Alemanya, li demanen el carnet, no? Ensenya el carnet i allà d'allà, paleta. Per què? Perquè li va fer molta gràcia, no? Quan anava a la policia, diu, vostè que és poeta, paleta. I ell, contentíssim, soc paleta. Clar, arribem a la duana a Alemanya i vostè és paleta, ¿dónde están las herramientas? I portava objectes per una exposició, un rellotge trencat i no sé què. Esto no puede ser, una bronca increïble, i el tio allà plorant, o sigui, una part tendra d'ell que no sabien sortir-se. Al final ens va costar molt convèncer aquella gent que s'havien equivocat i tal, no? Llavors anem a un parc i es va perdre, i el van perdre, no? Llavors al final van trobar, i quan es van trobar la Pepa Llopis i ell, la emoció de plorar, com un nen petit, saps? Aquella part més nen petit, i explico una última, que és que es va enamorar la meva mare. La meva mare va escriure un llibre de poesia, es coneixia, anava allà, no? I un dia em diu, ei, Ton, la teva mare és vídua, oi? Quan li vaig dir, no, és que el meu pare... Em va fer així, bueno. Res, volia compartir i agrair-vos tanta informació que teniu que jo no coneixia. Gràcies. Doncs el llibre el que vol és fer aportacions d'aquest tipus. I això del signe astral, la constel·lació de Capricorni, el que significa, és que no sé, tinc la sensació que ja hem acabat, que estem a la tertulieta final. Sí, exacte. Bueno, això que... Intentem també en els textos donar informació que és molt veraç, molt documentada, i després també atrevir-nos a derives més poètiques imaginant, no? Imaginant jo mateixa si aquest dibuix que ha fet el Josefa Tolrà és el poeta Joan Brossa, a la seva tauleta, que a més hi havia una foto a l'exposició, que és una foto que s'ha reproduït molt, que ell no està en un despatx, en una taula gran, està en una tauleta, és en un escriptori ja escrivint, és que sembla ell, podria ser perfectament el Joan Brossa. Jo crec que l'hauríeu d'utilitzar com la imatge de Joan. En canvi, quan dius la inspiració, en el cas de el concepte d'inspiració,
No, en el cas de, si fos el Brossa, més que haver-hi l'Esperit Sant, sí? Com és en aquí, o la traducció, seria el traductor, és a dir, algú que retradueix en un altre llenguatge, perquè ell sempre, una cosa fabulosa és que altera el llenguatge, altera. Hi ha una cosa És com el profeta. Exactament. És això, és la veu, és l'intèrpret. Exactament, l'intèrpret, ell agafa el que sigui, però retradueix. Sí? Sempre hi ha un dislocament. I en aquest sentit hi ha una radicalitat expressiva que és evident que en l'altre hi ha una radicalitat de vida. Sí? I que això en el Brossa li agrada. Però no és tant pel llenguatge, que a la primera època sí que ho és. Sí? Tota la part aquesta més màgica. Però clar, ell després van cap a un llenguatge molt estripat. Però la reelaboració sempre hi és, la reelaboració no és una cosa que sigui pam, ara, encara que sigui una cosa agafada d'un altre registre. No hi ha transcripció. He utilitzat el terme inspiració perquè és un terme que tots identifiquem, però de fet, tornant a Freud i a Jung, Freud considera que tot ve de dins de l'inconscient i que està dins de nosaltres i per tant la font d'inspiració és aquesta. En canvi, Jung considerava, i de fet el seu treball es veu, i tota la seva obra dibuixada, el Jung considerava que aquest inconscient no està aquí, no està en nosaltres, sinó que està més enllà, que ve de fora. És el que també de vegades s'anomena els registres acàssics o aquella mena de núvols on es conserva un arxiu importantíssim de tota la humanitat, en tots els temps, fins i tot abans de la humanitat ja també com a arxiu. I jo crec que Josefa Tolràs també és en aquesta línia, i segurament el Joan Brossa també. El que passa que insisteixo que la corrent del surrealisme ha estat una mica, no sé, massa autoritària dins d'aquestes experiències, perquè ha volgut com sistematitzar les experiències. Estic parlant dels surrealistes, els poetes, els artistes, els pintors. Breton, per exemple, volia definir què era l'automatisme. Potser l'automatisme és una experiència, allò que se'ns inocula algun tipus de missatge o d'informació, que la tenim tots en algun moment. O sigui que és molt més humà. I de fet, clar, jo ara cito Breton com un enemic, perquè ho és, perquè entre altres coses ell mai va reconèixer que les mèdiums que hi havia en el seu entorn eren també dones artistes, dones creatives. Sempre deia la creativitat automàtica, el missatge que arriba de lluny és la veritat de l'art i els surrealistes som els màxims ambaixadors i representants, i aquestes dones, que podria ser la Josefa Tolràs si l'hagués conegut, hagués fet igual, elles sí són molt fascinants però no són artistes. Això diu molt també, o sigui, de com hem anat anul·lant per una banda i per una altra aquestes experiències, potencialitats i d'alguna manera les fonts de molta creativitat, que és el que estem estudiant. No, art brut no. No, i no perquè sigui brut, ja sé de què et fas referència. No, perquè art dels bojos, art brut, disculpeu, i outsider art, art marginal, ens treuen la possibilitat d'aprofundir en aquestes experiències, perquè ens els preclassifiquen fora de l'ordre establert, però classificats per l'ordre establert. I aleshores, em segueixes, Vale. Jo vaig presentar una roda de premsa al Carlos Santos, i amb tot l'amor, que és molt amic meu, presentant el Carlos Santos, i amb tot el carinyo del món vaig dir, aquest home, que està boig, i ho vaig dir amb tot l'amor del món, i es van prenyar tant amb mi, perquè diu, tothom em diu boig, em classifica, i és això exactament que has dit tu, aquesta classificació que ja preconcebeix un concepte que el limita d'altres. Et felicito perquè ho has dit molt bé. Sí, és veritat. No sé si ho he dit de manera oportuna i en el lloc oportú, però... Sí, bueno. Sí.